Molt bon dia a tots i totes. Benvinguts un dia més als Webinars TAC. Avui la sessió tindrà convidats, dos convidats especials. En aquesta sessió que es titula I tu, com fas servir l'activitat taller? Avui tenim amb nosaltres a la doctora Nardèvol, del Departament de Bioquímica i Biotecnologia, i al doctor Toni Pérez Portabella, del Departament d'Estudis de Comunicació, que ens parlaran de la seva experiència en l'ús de l'activitat taller. Abans de començar, benvinguts i benvingudes a tots i totes, en especial a l'Anna i el Toni. Gràcies per voler participar en aquesta sessió i per compartir amb tots nosaltres la vostra experiència. Com sabeu, us explico una miqueta a tots i totes com organitzarem la sessió. En primer lloc, farem una petita introducció sobre l'activitat taller. Penseu que aquest webinar no està pensat per ser un webinar tècnic en el que us expliquem pas a pas com configurar una eina taller, però sí que el que volem és fer-vos una petita introducció per a aquells que no sapigueu de com funciona i quin aspecte té, simplement perquè ho tingueu en compte, i després ja passarem la paraula als nostres ponents convidats perquè ens expliquin la seva experiència en algunes de les assignatures que imparteixen a la universitat amb l'ús d'aquesta eina, d'acord? Abans de començar, també, recordar-vos les normes d'ús de la sala. Com sempre, podeu fer les vostres preguntes a través del xat. I com sempre, també deixarem un espai al final de la sessió perquè podeu obrir el micro, fer les preguntes que vulgueu, preguntes més tècniques, preguntes més pedagògiques o metodològiques, d'acord? A mi i als nostres ponents, evidentment. També dir-vos que d'entrada us demanem que tingueu el vostre micròfon desactivat i en el torn obert de paraules ja el podreu obrir demanant paraula, d'acord? També dir-vos que al final que aquesta sessió serà enregistrada, com sempre, abans que se m'oblidi, i que serà penjada a les nostres xarxes socials. I ara sí, m'agradaria recordar-vos el fet que podeu després demanar el vostre certificat d'assistència omplint l'enquesta de satisfacció que trobeu sempre a l'inici d'aquesta aula de webinaris TAC, d'acord? Ara mateix està desactivada, però a partir d'I45 la tindreu disponible, d'acord? Molt bé, doncs, dit això, us faig aquesta petita introducció que us comentava sobre l'eina taller. Dir-vos que vaig a fer el recorregut sencer, que així sabeu ben bé com arriba el nostre manual d'ajuda. Sempre teniu documentació de referència sobre l'ús de les diferents activitats, recursos i configuracions del campus virtual i per accedir podeu fer servir aquesta adrecera des d'ajuda, manuals d'ús i us porta a la nostra wiki. Dintre de la wiki, no sé si us heu fixat, però hem canviat una mica la disposició dels elements, tenim aquest apartat de campus virtual eina a eina. I aquí trobeu una taula on recull una mica els aspectes més importants o que hem considerat més rellevants de la configuració de l'aula, no? Des de les activitats i recursos a la configuració de diversos paràmetres i personalització. Aquí a la llista d'activitats trobareu el taller i és aquí on trobareu tota la documentació necessària per entendre ben bé a què ens ajuda a fer, no?, aquesta activitat. Doncs bé, per començar, l'activitat taller és una activitat que ens permet fer una coavaluació entre iguals i que, per tant, ens permet recollir les tasques que han fet els estudiants de manera individual o grupal i passar aquesta activitat per diverses fases fins a arribar al punt en el que els estudiants entre ells fan aquesta coavaluació, no? S'avaluen entre ells. A través de què? Doncs pot ser d'una guia de qualificació, d'una rúbrica o d'un simple comentari o una puntuació, val? Depenent del tipus d'activitat que vulguem fer, doncs tenim diverses opcions i configuracions possibles. Llavors, un aspecte molt important de l'activitat taller és que moltes vegades dona por, no?, o fa una mica de por fer-la servir per aquesta desconeixença de com aniran cadascuna d'aquestes fases. I és per això també que volíem portar-vos a dos persones convidades que us expliquessin una mica també la seva experiència, que ells segur que també han passat per aquesta primera situació de desconeixement, però que mica en mica, doncs, amb la pràctica i amb la documentació, han pogut tirar endavant amb aquest tipus d'activitats, no? I,
I de fet són activitats que pel procés d'avaluació i pel procés d'aprenentatge dels propis estudiants és una eina força potent. Llavors, a tall de resum, podríem dir que el taller passa per 5 estadis diferents o 5 fases diferents, que serien aquestes que es mostren en pantalla. Una primera fase de configuració, que és on el docent estableix cadascun dels criteris que vol que es tinguin en compte per aquest taller, doncs des de quin tipus de lliurament ha de fer l'estudiant, com es farà l'avaluació, si volem que l'activitat tingui un pes determinat, etc, etc, no? Molts aspectes configurables que de ben segur que després en podrem parlar. Després passaríem a la fase de tramesa, que és la fase en la que l'estudiant pot començar a trametre la seva tasca en el format que nosaltres l'haguem encomanat. Un cop ha fet la tramesa, passaríem a la fase d'avaluació. Aquesta tercera fase és una fase en la que només participa el docent, diguéssim, perquè és la part de configuració d'aquesta avaluació, com vull avaluar, com vull definir com és el repartiment d'aquestes tasques, no? Jo puc posar, per exemple, que cada estudiant hagi de revisar la feina d'un company o de diversos companys. Per tant, així ho podria configurar. I després ja passaríem a la fase en la que els estudiants comencen a fer aquesta coavaluació entre iguals, val? Un cop els estudiants ja han fet aquesta coavaluació mitjançant l'eina d'avaluació que haguessin triat o mitjançant el model d'avaluació que nosaltres haguessin triat, ja passaríem al tancament en el que desvelem o desvetllem als estudiants doncs aquestes qualificacions que els han aportat la resta de companys i una altra qualificació que també trobo que és molt interessant, que és la qualificació que obtens per fer aquesta avaluació. Per tant, el taller ens dona dos resultats. En primer lloc, la qualificació que obtens, que és la mitja de les qualificacions que et donen la resta de companys a la teva tasca, no? A la feina que tu has compartit. Però, per altra banda, tens una altra qualificació, que és la que fa referència a la teva tasca com a avaluador, val? Aquesta segona nota nosaltres podem configurar si volem que sigui més estricta o menys estricta, i el campus virtual el que fa és un càlcul intern que, pel que entenem una mica, és que fa com una comparació entre les diferents avaluacions que ha posat aquell estudiant a altres companys, comparant-ho amb les mitges de les altres qualificacions que ha rebut, per veure si hi ha molta desviació entre les qualificacions que ha donat respecte de les que han donat els altres companys, i així ens dona aquesta nota com d'avaluador, no? De la tasca que hem fet d'aquest procés de coavaluació als nostres companys. Això vol dir que tenim aquests dos paràmetres, o podem tenir en compte aquestes dues qualificacions, però pot ser que només ens interessi agafar la qualificació de la pròpia tasca i també serà correcte, vull dir, es pot fer, no? Podem decidir quin percentatge donem a cadascuna d'aquestes parts d'avaluació. Per tant, també trobo que aquesta part és molt interessant. Llavors, fet aquest resum, simplement recordar-vos, doncs, que aquí teniu tota la documentació necessària per entendre bé el procés, per entendre com es fa la primera configuració, no? Fer aquella primera petita prova, aquell primer pas per configurar el vostre taller, i ho teniu tot pas per pas, per cadascuna de les fases, mirant tant la vista del docent com la vista d'estudiant. Per tant, creiem que és força interessant que la pugueu consultar en cas que vulgueu fer una activitat taller. D'acord? Jo crec que amb això ja hem obert una mica el meló, no? I hem entès tots una miqueta de què va aquesta eina, i ara crec que és el moment de que els nostres ponents ens expliquin la seva experiència amb l'ús del taller. Així que, si us sembla bé, Anna, endavant, és el teu moment. Vale, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies, en aquest cas, a la Tània i a la gent del CRE per oferir la possibilitat de compartir la meva incipient experiència amb taller. I, de fet, jo voldria dir que, bueno, us explicaré els usos que jo en faig, però que, de fet, sóc una novatilla total, perquè, bueno, vaig fer un dia un profit, vaig veure que era una eina que em podia servir per una necessitat que jo tenia, i jo crec que me n'estic sortint.
M'estic sortint amb el curs Profit, amb l'ajut de suport Moodle, sobretot quan me trobo socorro, que he fet això i ara no sé per on, com salvau, i també amb l'ajut dels estudiants i la seva paciència, perquè moltes vegades els dic, bueno, jo he preparat això, sisplau, entreu, comproveu-me que jo no puc veure com valtros, i pobrets, normalment són, sempre trobes algú molt amable, i entre una cosa i una altra, jo crec que me n'he sortit, i bueno, sí, a la Tania sí. Se li va ocórrer que podia fins i tot compartir-ho. Per tant, jo us vaig a compartir el mini PowerPoint que us he fet, bueno, que us he fet, que he preparat per aquesta sessió. I, espera, que ara no estic veient ni el que vull. Vale. Llavors, jo uso aquesta eina taller, de fet, amb tres aplicacions, vale? Dos són molt semblants, una és una mica diferent, i de totes és molt incipient, però bueno, jo crec que són... Per mi ha sigut una solució per una forma de treballar que tenia jo a l'aula, molt artesanal i en paper, i anem apuntant i anem registrant, o ara fem excels, o ara fem enquestes, o ara fem, no sé, altres eines de Moodle que no em servien, i aquesta crec que m'ha resolt realment el que jo volia. ¿Vale? Jo faig aquesta assignatura que suposo que esteu veient aquí en el meu PowerPoint, i de fet la vaig començar a utilitzar per avaluar... Aquí tenia... Ai, com és que no... Ah, vale. Per avaluar competències transversals i nuclears. ¿Vale? Jo faig servir l'eina taller per a avaluar la capacitat o com se'n surten els estudiants de fer una exposició oral sobre la temàtica específica de l'assignatura. I, de fet, avaluo com ho fa cada ponent, no jo sola, sinó que també els seus companys, hi ha un minitribunal de 3 membres, i cada dia doncs, aquell tribunal avalua les 3 persones que fan la presentació supercorteta a l'hora de la classe. Però nosaltres estem avaluant, en aquest cas, competències transversals i nuclears, eh? Capacitat de comunicar, en aquest cas, públic dels estudiants. De fet, els estudiants, abans de treballar aquesta competència, o perquè tinguin clar com han de treballar aquesta competència, prèviament els hi fem una sessió explicant-los i com té que ser aquesta competència oral de fer presentacions específiques sobre la temàtica que treballem en públic. Per tant, tenen un dia, una sessió d'unes 2 hores de com tenen que fer aquella presentació oral en públic. Per tant, tots saben el que han d'avaluar, d'acord? I llavors, quan tots hi saben com han d'avaluar, cadascú tria la temàtica que vol presentar i llavors hi ha els diferents seminaris que tenim aquí posats on cadascú individualment presenta el seu seminari. Llavors, aquesta eina de taller me permet 2 coses. Per una banda, és la forma de que cadascú entrega el seu treball, perquè el seu treball me l'entreguen perquè jo avaluï la competència específica de la qualitat del material presentat. ¿Vale? Perquè jo avaluo la qualitat del material presentat específicament i, per altra banda, els seus 3 companys i jo mateixa avaluem com fa la seva presentació, la seva exposició pública. Per tant, és imprescindible que perquè pugui ser avaluat amb aquesta eina de taller, entregar algun tipus de document o fer alguna entrada. Per tant, me va molt bé perquè ja és la forma que ell m'entrega el treball. Llavors, a partir d'aquest treball, jo a cada tanda de classe assigno qui són els tribunals. ¿Vale? Per tant, poso quines són aquelles persones que han d'avaluar aquella competència. I en aquest cas tinc una rúbrica molt ben detallada, molt senzilleta, amb els que els membres del tribunal i jo mateixa, o sigui que el tribunal som 4 persones, 3 estudiants i jo mateixa, tots el mateix valor en aquest cas, i un cop l'estudiant ha fet la seva presentació, allí a classe mateix, sigui amb el mòbil, sigui es portin el portàtil, ells ja completen la rúbrica. Per tant, també és una eina de control d'assistència. O sigui, no faig control d'assistència literalment parlant, però és una forma que tinc també de comprovar assistència. Aquí tenim ressaltat que, en aquest cas, jo no avaluo la feina d'avaluació. ¿Vale? Perquè simplement el que he fet és agafar aquesta eina per traslladar una activitat que fèiem abans de classe amb un paper apuntadet i que jo després traslladava un extra i després passava amb unes notes. Per tant, jo no estic avaluant com fan ells la feina d'avaluació. ¿Vale? Però sí que
segons com ells avaluen i la meva opinió, doncs una forma de, bueno, com pensamos, de no, tinguem en compte que jo també estic avaluant el mateix que vosaltres, sou tres, entre ells se parlen i, per tant, en certa manera queda com una mica corregit. I llavors, sí, el que aquí hi ha una feina és que a cada sessió de presentacions els estudiants entreguen les seues tres presentacions. Per tant, a cada sessió de classe, cada hora de classe, ells van entregar en antelació, els demano que entreguin 24 hores abans, jo assigno els membres del tribunal a cada sessió, o sigui, i fem, aquí us havia posat una miqueta la imatge que té, aquesta feina d'entregar, de passar de per fase d'avaluació, fase de tramesa, fase d'avaluació, tornem-hi a la segona sessió, fase de tramesa, fase d'avaluació, però bueno, que tampoc no és que sigui tan complicat. Jo tinc, de l'ordre d'uns, tinc dos grups, aquí ho tinc tot junt. El grup A, per exemple, són d'uns 30 i pico estudiants i si us fixeu aquí tindríeu, si voleu veure l'aspecte, aquí tenim, per exemple, el formulari d'avaluació, ¿vale?, on tinc la rúbrica amb tots els criteris que s'avaluen, però és una rúbrica que és... a veure si m'ho deixi previsualitzar. Ja us dic que jo ho vaig fer, però com a professional vaig amb la L posada. Veu? Aquí diu la rúbrica dels criteris que avaluem i els diferents... O sigui, cada estudiant a classe articula? No, articula poc, bastant o correctament. És simplement clicar, fa cada ítem d'aquestos i ja entrega. I després hi ha la feina aquesta de que cada vegada l'estudiant aquí té la seva presentació penjada i jo he assignat els membres que avaluen i fixeu-vos que al final de la sessió jo ja tinc les notes de cada estudiant, en aquest cas respecte 100, de com han fet aquesta avaluació. De fet, si us fixeu, en general tots ho fan superbé. Per tant, les notes són molt, molt positives. I clar, aquesta nota ja me queda posada a la graella de qualificacions i jo treballo a la graella de qualificacions per cada activitat i per tant ja un cop tancada l'activitat ja tinc la nota posada. I això abans eren, ara m'he d'apuntar aquesta nota aquí, ara tinc l'estat allà, ara he de resumir cap aquí, ara i aquí pues, acabem la sessió i ja tinc el tema enllestit. El més engorronós és muntar-ho, però un cop fet més o menys ja estic donant altres repesques i llavors entrar cada cop. Si me deixes 5-2 minuts més, us comento els altres dos casos que faig servir. I tant, no? Que són una mica diferents, vale? Una és una mica diferent. En aquest cas, els estudiants entreguen tres activitats. Aquí estem avaluant ja competències específiques d'una altra assignatura. ¿Vale? Llavors, ho he muntat com que tinc tres tallers muntats. De fet, el primer, literalment, no caldria que fos un taller, però és una mica una forma de que ells ja coneixen aquesta eina, per si de cas no la coneixien prèviament. I és una tasca 1 que els demana una feina, tots la fan i jo corregeixo. Per tant, no té cap. Vull dir, podríem fer qualsevol, potser de fet seria millor utilitzar una altra eina. A la tasca 2, mitja classe entrega la feina i un cop han entregat la tasca que jo he manat, assigno un membre de l'altra mitja classe que fa de corrector. Per tant, la mitja classe presenta el treball i l'altra mitja classe corregeix treball. Per tant, en certa manera també està fent el treball perquè ha de mirar que el treball estigui fet correctament. I finalment jo reviso aquestes correccions d'aquesta activitat. I a la tasca 3, els que eren correctors a la tasca 2 són els que entreguen treball i els del grup que abans entregaven treball ara són els correctors. I jo també acabo revisant. Aquí me falta aprendre a com valorar la tasca de correcció, però bueno, això el curs vinent ja ho farem més bé. Però per ara aquest any ho he deixat així. Vull dir que simplement he simplificat una mica el pes de treball d'ells que em diuen que tenim moltes feines i no val gaire cosa perquè l'activitat val un 10% de nota final. Jo crec que d'esta forma s'han quedat una miqueta més convençuts i els hi fa gràcia corregir. Però aquí no tenen rúbrica, simplement han de mirar que l'activitat s'ajusti a el que demana la pregunta. I aquí se senten més insegurs.
Però ha sigut una prova que he fet aquest any i crec que m'ha convençut més que el de la feina d'abans, perquè els fiques des d'un altre punt de vista, de que ells també t'ha corregit, i jo crec que està força bé. I a més, són força més crítics que nosaltres mateixes. I l'altre cas, que també és a la mateixa assignatura que aquesta altra, que estic fent també competències específiques, torna a ser avaluació de presentacions. Aquí no tinc un tribunal ben definit, perquè aquí no estem avaluant una competència específica, sinó que estem avaluant què opinen els estudiants del que els has presentat als seus companys, per tant, és altre cop competència específica. Aquesta activitat val un 10% també de la nota, però aquí jo tinc un 60% de l'opinió i ells un 40%. I també semblant el que vius abans, vull dir, ells serveix per penjar la presentació. Jo assigno, en aquest cas, assigno un tribunal bastant ampli, que si la classe és d'uns 40 estudiants, doncs assigno un tribunal d'uns 30 estudiants a l'atzar. I d'esta forma tinc una nota, però mig del que l'estudiantat opina sobre un tema que, bueno, que és el que està aprenent a classe. Per tant, és una opinió que compenso amb la meva opinió, en aquest cas més específica i teòricament més experta sobre el tema. I aquí sí que em serveix bastant de control d'assistència. No poso tot el grup de classe, però bueno, si tinc 3 sessions d'aquesta activitat, pues, han de procurar estar totes perquè te pot tocar ser tribunal i per tant me serveix de control d'assistència. No sóc estricta que totes assisteixi tot arreu, però que procurin assistir, sí. I en aquest cas, com que també hi ha una rúbrica feta, doncs també els és molt còmode, perquè aquí la rúbrica encara és més senzilleta i, clar, quan doncs una rúbrica doncs, verd, negre o roig, doncs és molt fàcil. No si compliques més la vida quan dius, no, és que ara valora tu. Llavors és quan te diuen, ui, és que és més complicat. Bueno, doncs sí, clar, aquí anava la gràcia, que pensis una miqueta tu. I bé, aquí us ho deixo jo. Si voleu preguntes o dubtes, a nivell tècnic doncs arribaré. Però tenim la Tània que pot completar, si convé. I moltes gràcies. Genial, Anna. Moltes gràcies. Si us sembla, les preguntes les podem deixar totes pel final i així donem temps a que tothom pugui pensar-les una mica. Si us sembla, passem el torn al Toni. Toni, bon dia, gràcies. Bon dia. A veure... Bueno, moltes gràcies. Primer de tot, disculpeu-me el refredat, que cadascú té aquests episodis a l'hivern i jo tinc el pico avui, però jo crec que lo solventarem amb l'inhalador que m'he pres fa uns minutets. Jo us explicaré, jo aplico el taller ja des de fa diversos anys, però us explicaré una mica una vessant diferent del taller perquè l'aplico en equips, en grups, en una assignatura nova que la vaig començar a impartir l'any passat i potser trobo que seria un aspecte interessant a banda de tot el que és l'avaluació d'iguals d'un a un, no? Estem parlant d'altres àmbits que seria d'un a varis, etc. Els primers us explico una mica que entengueu l'assignatura. És una assignatura amb molts estudiants de primer de treball social. Són 90 estudiants i l'objectiu d'aquesta assignatura, el resultat d'aprenentatge principal d'aquesta assignatura és que aquests estudiants de treball social puguin, des de les seves entitats socials, fer petites campanyes de comunicació, petites campanyes de sensibilització. Seria això com el resultat d'aprenentatge principal de l'assignatura, el que ells haurien de demostrar una vegada finalitzada l'assignatura. Per fer aquesta competència, perquè no deixa de ser una competència, ja que cada entitat és diferent, amb un entorn diferent, amb un número de treballadors diferent, amb unes necessitats diferents, amb diners o sense diners, no? Tota aquesta complexitat de la competència, primer la treballem més a nivell de continguts, per això fem uns resultats d'aprenentatge molt centrat en l'anàlisi, que entenguin com funcionen a nivell de comunicació les entitats, com funciona la premsa, comparen els mitjans de comunicació de premsa, analitzen un programa de ràdio, un programa de televisió, entenen els gèneres, una mica aquests paràmetres o conceptes bàsics de l'entorn dels mitjans de comunicació,
ells ho poden assimilar per entendre les rutines que després podran ells aplicar des de les seves pròpies entitats. No? Per tant, les primeres activitats estan més centrades en els coneixements, en els conceptes, i després fem uns subproductes, no? Perquè tot són subproductes perquè al final puguen fer ells la seva campanya de comunicació, ens centrem més en el que són les habilitats. No? Entonces, fan un petit podcast, entenen com fer un guió, com fer una petita càpsula de sensibilització, treballen la creativitat en aquest sentit, però són aspectes més centrats en habilitats per després intentar reunir-lo tot i fer una petita campanya de comunicació. Llavors, per fer-ho, tot aquest aspecte i per plantejar l'evolució, primer hem de dissenyar els equips. Com fem de 90 estudiants els equips? Doncs jo ho faig indagant una mica en l'experiència d'aquests estudiants, perquè cada vegada ens arriben molt més diversos i per fer els equips, que després veurem com els apliquem al taller, el que fem és, bueno, aquí tenim l'assignatura en el Moodle, que està orientada no a temaris, sinó a resultats d'aprenentatge. Anàlisis, com fem això, no hi ha cap temari, és coses que faran i coses que sabran fer. Per tant, estem en aquest escenari del nou Real Decret d'aplicar les coses per demostrar que saben fer coses. No? Entonces, com creem els equips en aquesta assignatura? Pues les passem uns formularis en el que les demanem si dominen tecnològicament l'edició de vídeo, l'edició d'àudio, si saben treballar en fotografies, etc., per trobar el que denominem els líders tecnològics. Els que consideren que dominen més seran els 20 que estaran en els 20 grups. Seran els líders que estaran en aquests equips i que, per tant, podran donar suport als seus companys amb una vessant més tecnològica. Aquests líders que estan en aquests equips, a més, tenen una responsabilitat no únicament de fer-los, sinó d'ensenyar als seus companys. Però també tenim els líders socials, perquè les preguntem, tens relació directa amb alguna entitat social? I llavors, aquells que tenen una relació directa, fem els líders socials. Són uns 20 de la classe que ja han participat en la Creu Roja, que han participat en alguna fundació, etc. Per tant, en cada grup tenim un líder tecnològic, un líder social i altres dos estudiants que se conformen amb l'eina TriaGroup del Moodle. I d'aquesta manera tenim uns equips més o menys amb habilitats semblants, no? I entenent la seva diferència, no? O sigui, la seva diversitat, la intentem organitzar una mica per agafar aquest punt de mentoria o de responsabilitat que aquests equips tiraran endavant al llarg d'aquestes pràctiques on hi haurà component tecnològic, però també component de treball i la seva entitat. Per tant, el disseny de l'equip, per mi, considero que és molt important i cada vegada veiem que és més important de no fer-ho de la A a la B, un, del B i així fer-lo, no? Sinó amb un criteri identificant quin és el passat de l'alumne. No? Llavors fem aquests grups que permeten que en un moment, amb un grup tan gran de 90 estudiants, puc reunir els tecnològics i explicar el software d'àudio o explicar com treballar el tractament d'una fotografia. I aquests fan de portaveu amb els seus companys. No? Totes aquestes experiències són molt enriquidores perquè agafen responsabilitats davant dels seus companys, cadascú en la seva vessant. No? Aquesta és l'eina creació de grups de pràctiques per completar aquesta primera fase d'aquesta assignatura. Com els avaluem? No? Ja entrem en el taller, ara ens hem donat una idea de com funciona l'organització de l'assignatura. Doncs hi ha diversos escenaris. Un seria un estudiant avalua a un altre estudiant. Això és ideal per pràctiques individuals, sobretot per procediments molt simples, molt clars, en què l'alumne assimila i reflexiona ell si ho està assolint de la mateixa manera que ell ha pogut, com l'ha fet l'altre, no? I és una mica mirar-se en un mirall amb l'altre estudiant, però també podem veure que un estudiant avalua un grup, ¿vale? Que això ho permet l'eina taller del Moodle, i després tenim una última, que és un grup avalua un altre grup. Que aquesta és molt interessant perquè, tot i que no l'avalue, no, el Moodle crec que no la permet, ara després ho comentem amb Tània, és un element un espai de l'avaluació molt interessant perquè el grup discuteix entre ells, com a experts ja, de si l'altre ho ha fet o no. Per tant, sociabilitzen l'aprenentatge. I és un moment
Ara, per exemple, imaginem que sortim ara d'aquesta sessió i entre vosaltres parleu i opineu sobre com ha treballat el taller un altre. És el moment de sociabilitzar, que és, jo crec que en l'aprenentatge té un pes molt important. En les altres no és tant, és un individu i sol veu un altre treball i ho avalua amb uns paràmetres. Però l'últim jo crec que té un valor molt, molt, molt interessant, que depenent del tipus d'activitat pot ser millor un que l'altre. Però ja hem dit que les dues primeres són les que permet el taller del Moodle. Un estudiant avalua amb un altre estudiant o un estudiant avalua a un grup. Jo faig servir en aquesta assignatura de manera experimental, és el primer any, l'any passat, la primera vegada que vaig fer servir, vaig treballar això dels grups visibles. Què significa? Que estudiants individualment avaluen i són avaluats per membres d'un altre grup. Vale? Però també tindríem un altre vessant que seria grups separats, que seria estudiants únicament avaluaran o seran avaluats per membres del seu grup. I això és una diferència important, no? Perquè si jo m'avaluo entre els companys del meu grup, per exemple, faig una nota de premsa i els companys m'avaluen a mi, jo podré també interactuar amb ells després perquè els tinc propers. I l'escenari d'avaluació és molt important, no? Seleccionar, vaig per aquí o vaig per allà, no? En aquest cas, hem apostat en aquesta assignatura per treballar el primer escenari, no? El de grups visibles. Vale? En el grups visibles afegeixo també les autoavaluacions. En el taller permet seleccionar aquesta pestanyeta que la considero important perquè l'alumne evalua els seus companys però també s'evalua a si mateix. Per tant, és el moment que assimila l'aprenentatge mirant els altres cap a la mirada cap a ell. I és un procés d'aprenentatge molt important, no? Aquest de ara he avaluat els companys i ara me toca a mi, no? I és posar-se en aquesta mirada igual de lo que fan els companys i la teva, que moltes vegades es desvirtua, sobretot en habilitats comunicatives, l'alumne és molt autocrític cap a ell mateix i a valorar molt positivament als altres, no? I és, veus les dobles mirades cap a un mateix o cap a altres grups. Aquest és un escenari molt interessant. Aquí no surten notes, són els noms, però no surten notes, però aquí veiem en un escenari d'avaluació per grups visibles com un estudiant evalua a membres d'un altre grup i és avaluat per altres d'un altre grup. Aquí tapo les notes i els noms, i individualment valoren un grup. Per exemple, el grup 14 és valorat per diversos estudiants i aquests estudiants tenen opinions diferents i avaluacions diferents, o l'equip 2, no? Seria aquest escenari d'avaluació amb grups visibles, que és diferent a l'altre, no? Escenaris d'avaluacions entre iguals, vale? A nivell de la qualificació, pot ser que aquesta nota que es fiquen entre ells sí entra en la ponderació de la qualificació. Jo, per exemple, en assignatures de comunicació ho faig servir, o sigui, hi ha un percentatge partit d'un 20% de l'avaluació d'aquella activitat és l'avaluació entre iguals. Per tant, sí que entraria en la ponderació de la qualificació en algunes activitats. Pot ser que jo decideixi que no entra en la ponderació de la qualificació, és a dir, és una activitat que els estudiants poden fer però no les entra per nota. El docent posa aquesta eina per ajudar-los a ells a aprendre o entendre, que jo crec que és el més important, que ells vegin la claretat de l'avaluació, per què se les avalua així, no? I aquesta eina permet, tot i que no estigui vinculada a la qualificació, les permet entendre com se les avaluaran, practicant i analitzant els companys. Per tant, amb l'avaluació estan aprenent i és, ells ho agraeixen, no? Quan els fiques una eina que les ajudarà a entendre l'avaluació de com després le pot avaluar el professor, que són dimensions diferents. I després hi ha una última, que jo en aquesta assignatura que estic experimentant la introdueixo, que és que influeix en la qualificació final en un escenari de coavaluació. Què significa? Que lo pots fer o no lo pots fer, però si ho fas, al final, si estàs a punt d'arribar a un notable, ho valorarem bé, perquè has treballat,
has tingut una actitud adequada i, per tant, era una eina que tu la podies fer servir i que, si la utilitzes, doncs serà molt positiu i, per tant, en un escenari que al final veiem la teva campanya final, veiem la ponderació final de les notes i, a més, has participat en els tallers, t'has treballat l'avaluació, doncs és molt positiu i pujaràs al notable, pujaràs a l'excel·lent, no? És així com lo repartim. D'aquesta manera, amb aquesta diversitat d'avaluació o de gamma de tipus d'avaluacions que podem fer, ens trobem que en l'assignatura que hem parlat abans tenim algunes on fem anàlisi d'avaluació entre iguals d'un a un. ¿Vale? Seria en el cas de la pràctica d'anàlisi de mitjans de premsa i la nota de premsa. ¿Vale? En aquest cas seria un a un. Però tindríem, en aquestes dues pràctiques, fem un anàlisi d'un cap a altres membres del grup, cap a altres grups. És el d'un a grups. ¿Vale? I també fem servir, us ensenyaré les tècniques que faig servir, la d'un grup avaluar a un altre grup amb eines com Mentimeter, que et permet aquesta discussió prèvia del grup, que dèiem que era tan important, per a l'hora de comentar com l'han fet els altres. Per tant, en cada pràctica decideixo una mica com utilitzar l'avaluació. Puc fer un a un, perquè el procediment, per exemple, la nota de premsa m'interessa que identifiquin el que és un titular, com fer un lead, que estiguin els cinc elements, per tant, és més analític individualment, però en el que és, per exemple, una impressió de l'atractiu d'una campanya, és necessari la discussió, l'anàlisi amb els companys, i optaríem per a un altre tipus d'escenari d'avaluació. No? I al final surt un blau perquè fem la coevaluació. Ens reunim amb tutoria amb els grups i mirem com han evolucionat al llarg de l'assignatura i fins i tot se pacta la nota, en el sentit de com heu anat, com heu treballat, i acaba la nota confirmant-se amb el seu acord, ¿vale? Perquè a mi m'interessa no ficar-los una qualificació, sinó que ells puguin dominar un escenari d'avaluació, en aquest sentit, el dominar l'àmbit del treball de campanyes de comunicació. ¿Vale? I és això. Per això, en aquest cas, no entra en el taller, en el que és el llibre de qualificacions, no està, però a sota veuríem si han participat o no. I aquest és el grau que a mi m'està funcionant de qui les influeix si ho fem positivament. Evidentment, en aquest escenari és molt important el clima d'aprenentatge. Si és un clima positiu, de no pressió, de confiança a l'estudiant, podem aconseguir que aquest estudiant vinga, faci activitats d'avaluar entre els companys, que veu que no passa res, ho prova, hi ha una fase avaluar els altres, però hem de generar aquest clima, no? de cultura, d'aprenentatge, que considero que és efectiu. En cada una de les preguntes del taller faig aquest petit formulari d'avaluació que sempre a classe ho discutim abans. Com ho avaluarem? No? El titular, consideres que és encertat? Però clar, aquí hem fet un debat a l'aula, hem mirat tipus de titulars, quan un titular funciona, quan un titular no funciona, i aquí és quan ell ha de donar una resposta, no ficar un 8 o un 9, sinó intentar raonar per què és encertat, perquè diu el què i el com correctament o parla de l'aspecte més rellevant de la notícia. Segon aspecte, l'enfocament de la informació. Consideres que la presentació del projecte està ben realitzada, però en aquest cas és un exemple, doncs això ho hem treballat prèviament per després en el taller ells poden fer aquestes reflexions, l'estructura a nivell de sintaxis, retroalimentació global, no? Aquesta reflexió que fa l'estudiant de cara a el que està fent l'altre, que és per nosaltres aprenentatge. No? Aquí tenim un exemple de Mentimeter en avaluació de grup a grup. L'equip 4 valora la presentació, bueno, els equips valoren la presentació de l'equip 4 a través de diversos paràmetres que ja hem analitzat a classe, igual que el cas d'Anna, no? Quin atractiu té, la comunicació verbal i no verbal, la claretat del discurs. Aquí el grup debateix i acaba decidint una avaluació al moment. ¿Vale? O, per exemple, un altre escenari d'avaluació de micropresentacions on se valora l'atractiu, el valor del contingut i la claretat. Una vegada que ho hem analitzat i debatut en classe de lo que és
una claretat en una presentació, el que és atractiva o no, si presta atenció a la gent, etc., o que té un valor del contingut que estan explicant, podem fer avaluacions en directe, en aquest cas de grup a grup, de quina valoració fas de la seva presentació, no? I aquests són escenaris, també hi ha en Google, podem fer petites votacions de treballs, això són assignatures de comunicació, on ells poden evaluar no al moment, sinó poden evaluar al llarg de la setmana per rebre un feedback de lo que consideren més atractiu o a nivell de comunicació la que més impacte té i permet tot això, no? No sé si vaig més o menys bé de temps, Tània. Si tinc 2 minuts més. Sí, sí. Endavant. Aquest és el cas d'una altra assignatura, que són de comunicació, que ja està més implantada l'eina de taller, on sí ja entra en el que és la ponderació de l'avaluació, ja no influeix, sinó que entra la ponderació, i aquí els estudiants, com veiem, doncs, valoren els seus companys i, en aquest sentit, alguns fan opinions, però altres, aquí és l'alumne que està reflexionant amb els altres, no? Fica una avaluació, però l'interessant és com l'argumenta, no? I és el que hem d'anar d'intentar anar a analitzar. Són grups amb molts estudiants i, per tant, aquestes eines ens ajuden, no?, a veure i a comprovar que ells poden assimilar tots aquests plantejaments. I és una mica això, Tània, el que voldria explicar, no?, aquest panorama d'avaluació on utilitzem l'eina taller pensant que treballem a vegades en equips i com decidir una tècnica o una altra depenent de la situació. Genial, Toni, moltes gràcies per compartir també la teva experiència. Bueno, crec que tots dos heu exposat experiències superxules per compartir. No esperava que fossin tan diferents, realment. O sigui, nosaltres quan vam fer el primer anàlisi per convidar-vos a participar sí que vam veure coses que ens van agradar moltíssim, com per exemple el fet de que l'Anna participés a les pròpies coavaluacions amb la resta de companys, no?, i que la seva nota també ponderés en aquesta mitja, o el fet de que el Toni tingués una assignatura completa que tota ella s'avalua o té part d'avaluació mitjançant tallers, no? Llavors també m'ha semblat molt interessant tot el que has explicat, Toni, de les diferents opcions que et proporciona el taller, tant per la coavaluació un a un, com d'un a un grup, no?, o entre grups, que aquesta d'entre grups ja t'avanço que no és possible a través del campus virtual, com ja has pogut experimentar. Però que esperem que de mica en mica, pues, en funció de les necessitats que mostrin els usuaris, pues, aquesta eina pugui anar avançant, no? Ja no és una cosa que depengui de nosaltres. Es podria fer mitjançant un portaveu, no? Un portaveu del grup, però ja és més complexa. Sí, també és molt interessant el que heu explicat, perquè també m'ha donat a entendre que ara també si la gent vol anar pensant preguntes i així, si les vol escriure pel xat o si volen aixecar la mà per obrir el micro... El fet que moltes de les vostres activitats taller es fan dintre de l'aula, no? No totes elles són de caire síncron, sinó que més aviat són sincròniques d'avaluació d'aquestes presentacions o d'un petit debat inicial que després desemboca en aquesta avaluació a través del taller. Per tant, trobo també que és molt interessant. Jo la meva experiència en taller principalment ha estat més en el món asíncron, però m'ha donat moltes noves idees que no tenia pensades, doncs, també per aplicar la meva docència presencial, tant que sí. Superinteressant. Hi ha una maneta aixecada de la Clara. Clàudia, perdó. Clàudia, endavant. Sí, el micro, la càmera no, ¿verdad? No se puede poner. No, tranquila. Ok, perfecto. Bueno, primero que qué gusto escucharlos a los dos, porque, bueno, ya me interesaba el tema, pero al escucharlos se me venían muchas ideas. Decía, bueno, voy a hacer esto, y luego llega el otro curso y no me da tiempo de implementarlo todo. Pero ahora espero que sí, yo también doy en trabajo social. O sea, son 90, tengo un grupo de 90 y luego uno de 35. Y cuando escuchaba a Ana pensaba, cuando evalúan, digamos, lo hacen en las presentaciones, lo hacen ahí mismo en el aula y tienen ellos el portátil ahí y ahí mismo llenan la rúbrica, digamos. Esto es para Ana. Y en el caso de Antonio, el hecho esto de que sean, claro, porque son un montón, 20 equipos y todo esto implica, todo esto tú lo has
preparado, yo entiendo, antes, digamos, porque Ana va haciendo los tribunales en cada momento, como que es distinto. Tú, por un lado, es todo previo y en el otro es en el momento, ¿no, Ana? Yo bueno, les meves preguntes eren si jo tinc diversos estudiants que ja de normal venen a l'ordinador a classe. O sigui que ja han demanat que tinguin l'ordinador per fer aquesta rúbrica, que a més sol ser molt senzilla, no significa un extra especialment. I aquells que no porten ordinador, normalment amb els mòbils aquestes rúbriques se poden completar bastant fàcilment i ells encara ho fan amb més soltura que en altres. Per tant, no hi ha cap problema. I llavors jo els tribunals, en un cas, els sí que estic predissenyats, l'únic que me cal és assignar-los cada dia, que és buscar l'estudiant i assignar-los senzillet. I l'altre, com que és una mena de barreja d'assistència i opinió de tots plegats, allí sí que és, allí pots, com que pots fer búsqueda d'assignar tu tribunal nom per nom i persona per persona, o pots dir-li, posa'm a l'atzar tants membres, posa'm a l'atzar 20 membres, i llavors pues, tinc que no tota la classe avalua tothom, però sí que molts participen a tothom, llavors també és una forma de dir, és que has de votar al teu company, i no, i claro, no val que... votar sempre tot el mateix. Claro, no, lo que veo súper interesante es que es una manera de obligarlos a que estén en clase, porque este año a mí me pasó mucho con el grupo de 35, en el del 90 no, porque son en primero y los de primero todavía van, pero los después ya no. Entonces era como los que presentaban, solo estaban los que presentaban y todos los demás se iban. Entonces, claro, yo esto seguramente lo implementaré. Això tant que és abans, a l'hora de classe, això és a l'hora de classe, per tant, si no estàs a classe, doncs allí queda... Jo no passo llista, perquè considero que són molt grandets i que cadascú decidi quan va a classe i quan no. Però, bueno, d'esta forma tu pots dir, si a l'hora de classe tancat, home, i a més a més pots comptar, dius, bueno, si en tenia uns 30, no em poden emplenar aquesta 40, vull dir que... Algú se cola, però, bueno, tampoc no crec que sigui molt greu. Sí, la veritat és que és una eina molt ràpida i que la podrem aplicar a classe. Perquè a mi em serveix perquè ells entenguin una claretat en l'avaluació, que estiguin tranquils en l'avaluació. I lo fan practicant l'avaluació per després, quan lo han de fer, perquè normalment són activitats prèvies, una nota de premsa, en la segona lo fas, però en la tercera és quan l'avalua el professor, l'estudiant se sent tranquil i segur en un escenari d'avaluació. Sap com serà el seu 8 o com serà el seu 5. En un escenari en què el professor únicament avalua, l'alumne té una tensió que és lògica. A mi em passaria, no? Perquè no saps com te puntuarà, si és molt, molt exigent en això, però si practica l'avaluació amb el seu docent i, a més, en l'aula, trobarà un escenari molt més còmode. I és relativament ràpid treballar-lo en l'aula. Has de plantejar bé les preguntes, fer un debat amb ells, i ells aixequen la mà i te fan un raonament i te lo volen després plasmar en la seva avaluació. Per tant, és aprenentatge. I cada vegada veiem que la qualificació va per un costat, però l'avaluació, que és el que ens interessa d'ells, de com estan fent les coses, va per un altre. Muy bien, gracias. I el fet aquest també de discutir amb l'estudiant com serà avaluat, no? Que moltes vegades diem, bueno, jo comparteixo amb el meu estudiant una rúbrica, que la setmana passada fa dos vam fer un webinar precisament respecte a això, no? De, jo comparteixo amb els meus estudiants la rúbrica, la comento amb ells, no? Ells saben en cada cas que els hi demano, què han de complir per arribar al màxim nivell de compliment, etcètera, etcètera, no? Però el fet que jo pugui practicar i fer aquesta avaluació amb un altre company, no? Entre iguals, també m'ajuda a fer una autocrítica del meu treball, aquesta avaluació més 360, no? Ja no només tinc la nota que em dona el docent i és l'únic, el seu únic criteri, sinó que també tinc els comentaris que em pugui fer un estudiant i la pròpia reflexió que tingui meva. Per això també em sembla superinteressant. Bé, tenim també la maneta de la Maria Besora. Si vols obrir micro. Sí, hola, em sentiu bé? Bon dia. Sí. Molt bé, doncs jo només era perquè no he fet servir mai l'eina taller, tot i que em sembla interessant. El que sí que he intentat és que els alumnes de segon de química es fessin una autoavaluació, però en el meu cas les avaluacions sempre m'han aparegut sistemàticament amb notes repetides i molt altes. És a dir, que entre ells no són capaços d'avaluar els treballs dels companys d'una manera objectiva o justa. Això no us passa a vosaltres? O com ho treballeu perquè no us passi?
Super bona pregunta. Jo si vols, penso una miqueta el mateix que això. I, de fet, a la meva presentació us he posat el valor que deixo que tinguin aquestes activitats dins de l'assignatura. Que si et fixes, bàsicament, la primera és una competència, vale? Que té valor col·lateral, diguéssim, dintre de l'avaluació de l'assignatura. En el primer cas, crec que és molt just el que realment acostumen a dir, perquè normalment els estudiants ho fan generalment força bé i, per tant, en aquest cas no tinc gens de dubte existencial. En el cas que ja parlem competències específiques, llavors és una miqueta això que dius tu. Jo els amenaço que no val a posar sempre la mateixa nota, i com que aquí queda molt clar quines notes poses, no val que tot sigui, vull dir, qui ha posat, jo els dic que si tothom me posa que un 10 a tot, llavors potser li penalitzaré jo amb ell perquè consideraré que no ha treballat fent la feina que tocava. En general solen ser bastant crítics, solen ser bastant positius, però te'n vas trobant que són crítics, i de fet, jo crec que això quan, especialment en aquesta que és específica que faig això, bueno, va, posar el ventall ben gros, vull dir que n'hi hagi 20 que opinin sobre com ho ha fet aquesta presentació el vostre company, doncs te trobes els que sempre diuen no, tot molt meravellós, tot molt meravellós. Diu, no, però no, guapo, que n'hi ha uns altres companys teus que estan més d'acord amb mi, per exemple, i te permet visualitzar una mica aquesta feina de dir, doncs no tots. Pots identificar fàcilment els que no estan fent la feina si pots considerar una certa penalització. És com, ho intento fer jo, però tampoc no, perquè la nota és a poquet, tampoc no m'hi fico molt. Jo crec, Anna i Maria, que perquè l'eina funcioni, el clima de l'aula és fonamental. O sigui, el clima és, estem aquí aprenent, no? I no ficar la pressió de l'alumne en la qualificació, sinó en l'argumentació, que és el que hem intentat veure, de com raona que l'estudiant valora una acció d'un altre estudiant. I quan el professor fica el focus en la confiança i no en el control, en l'avaluació i no en la qualificació, és quan funcionen aquestes eines. Si no, entrarem en el comportament estratègic de l'estudiant, que el que vol és que l'altre no tingui una mala qualificació. Però si el docent valora, ostres, que bé, no? Has tingut un sentit crític al veure l'altre. Hem d'anar una mica més enllà, perquè la qualificació és una gran trampa que ens perjudica en el procés d'aprenentatge. Si no l'enfoquem bé, primer avaluem i després ja surt la qualificació gairebé sola. Per tant, deslligar una mica de la qualificació aquest tipus d'activitats, sobretot al principi, jo trobo que és positiu i que el clima de l'aula sigui a veure com ho avaluem, no? Amb el sentit crític i no centrar-nos tant en la qualificació, que a vegades és una trampa. És la meva opinió. Jo vale. Estic completament d'acord amb vosaltres. Maria, no sé si vols... Sí, no, que sí, que m'agrada sentir que també hi ha problemes, que no sóc l'única, doncs, que li costa. Jo normalment no aconseguim que... Hi ha algun grup que sí que aconsegueixes que sigui més crític, però normalment es tanquen en banda i no surts del... No aconsegueixes expressar-ho. Potser és que tampoc no tenim prou temps com per dedicar-hi. No ho sé, podria ser un problema de temps, també. Bueno, moltes gràcies, Gràcies a tu, Maria, per la teva pregunta. Sí, trobo molt interessant tot això que heu comentat ara, no? També, que el clima de l'aula, que els estudiants estiguin motivats pel seu procés d'aprenentatge, perquè ja no és només que tu no els hi donis o no els ofereixis escenaris d'aprenentatge que siguin engrescadors o que siguin més motivadors, sinó que, bueno, de vegades els estudiants tampoc no estan motivats pel seu procés d'aprenentatge i simplement passen o pensen que l'avaluació només hauria de recaure en el docent, no? I és una mica també aquest canvi de rol de l'estudiant, d'un rol més passiu a un rol molt més actiu i més implicat en els seus processos. Sí, completament. Si em permets un segon, i tant. Jo no sé si potser podria ajudar a la pregunta que heu plantejat, però donar-los una rúbrica amb coses que siguin realment més... de decisió més objectiva, igual podria ser una forma de dir, no em pots dir que parlava clarament quan realment estava tremolant-li la veu, per exemple, per dir una cosa concreta. Vull dir que, igual d'aquesta forma, vull dir, posar rúbriques en coses que siguin molt objectives, que diguis, no em pots dir que això ho ha fet molt bé perquè realment jo tinc constància de que no ho ha fet bé,
o posar-los que no val la dinar opinions que difereixin molt de la que tingui el professor. Llavors, que si tu consideres que allò és un 6 i tots te posen que és un 10, doncs llavors penalitzar-los d'alguna forma els que consideren que tot és un 10. No sé si ajudarà. Sí. És una mica penalitzar, sí. Però dius, bueno, potser a vegades el missatge... No sé. Sí, en aquest sentit, les rúbriques solen ajudar força, sobretot per això, no? Per l'objectivitat que ens aporten a l'hora d'avaluar. El fet de tenir certs nivells en els que concretament pots encasillar cadascuna de les accions o dels criteris, també els ajuda molt, no? Més que donar una puntuació i afegir un comentari. També, no? Els ajuda també a raonar aquesta qualificació, el per què. Tània, crec que hi ha una pregunta en el chat. Sí, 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 la vi. Sí. Gràcies. Ah, perdó. Sí, i jo crec que amb aquesta podem tancar. El Jordi Pujol ens comenta, s'ha comentat que s'avaluen meitat de la classe a l'altra meitat i després a la inversa, això és del cas del Toni, si no recordo malament. Es pot automatitzar l'assignació d'avaluadors de grups diferents per l'Eina Taller? Entenc que aquí entren en joc dos tipus d'agrupaments, un agrupament de grups de pràctiques, un altre agrupament de meitat de l'aula. És possible o es fa a mà? Jo no s'ha pogut fer-lo, això d'automatitzar sempre un grup a l'altre, sinó sempre jo faig assignació aleatòria i és la manera que... No, no s'ha pogut fer-lo. No sé, Tània, si hi ha alguna altra manera de que... O sigui, el que està dient és que el que jo puc fer manualment una vegada de que aquest equip avalua a aquest altre, pues que surti cada vegada. Jo no he sabut fer-lo. Bueno, aquí es podria jugar amb els agrupaments, efectivament. S'hauria de fer un grup de la meitat de la classe, un altre grup de l'altra meitat i fer l'agrupament de meitats de classe. I amb això jugar amb el tema dels grups visibles o separats. Val? Val. I amb això sí que podries jugar d'assignar d'aquella meitat de grups de persones avaluadores als que toca avaluar. Amb això sí que podries jugar, o sigui, entre els dos. Jo faig això també, jo també faig això, però faig un a un. Jo tinc dos agrupaments separats, però jo faig així artesania per evitar que mai s'avaluï per parelles. Vull dir que sempre l'avaluador d'una vegada respecte al treball de l'anterior no sigui el mateix. Que sempre estiguin diferenciats. Llavors, vale. Jo faig, bueno, doncs, si el de dalt comença per de baix, tu este, i així. Tinc dos grups separats, però és artesanal. És artesanal, jo també. Soc del com tu, Anna. Fem cuina. Mica en mica també, bueno, us informo perquè ho sapigueu, ara recentment hem documentat precisament un cas de treball per grups visibles o separats a través del taller i mica en mica, pues, gràcies també a les consultes que nosaltres ens feu nosaltres a través del SAU i així, també aprenem, no? I també documentem altres experiències i altres usos de totes les eines que té el campus virtual. Per tant, ara mateix jo ja m'apunto per l'Anna i pel Toni investigar una miqueta més com fan servir aquests tallers per veure si us puc ajudar a automatitzar una mica més tots aquests processos i que encara sigui més fàcil, no? I amb això, pues, beneficiem a tota la comunitat i oferim documentació. Perfecte. Molt bé, doncs no sé si queda alguna pregunta pel xat, diria que no. Us diuen que tots que moltes gràcies a tots els participants, a totes les persones que ens heu sentit, moltíssimes gràcies per estar. I res, recordar-vos com sempre que l'enregistrament queda disponible per tots a través del campus virtual i de les nostres xarxes i que teniu l'enquesta de satisfacció del PDI a l'aula de WebinarStack. Així que res, moltíssimes gràcies, Anna i Toni, per la vostra presència i per explicar la vostra experiència. Igualment, moltes gràcies. Moltes gràcies.